Marxar aquí, que m'hauràs massa més. Com esteu? És que demà anem de festa. Vale. Comencem. Us agradaria cantar i jugar una mica? Sí! Voleu que fem un joc? Sí! Vale, va, comencem la Xesco Experience amb el joc de les endevinalles. Diu així. Endevina, endevinalla, endevina-la tu. Endevina, endevinalla, endevina-la tu. Molt fàcil, molt fàcil, molt fàcil. Endevina, endevinalla, endevina-la tu 2 vegades. I quan arriba el tu, podem assenyalar qui voleu que l'endevini. Jo! Sí? Si la vull endevinar jo mateixa, em senyalo a mi mateixa. Sí? Ho provem? Si voleu que l'endevini la iaia Cesca, senyaleu a la iaia Cesca. Ah, vingut la iaia. Després. 1, 2, 3! Endevina, endevinalla, endevina-la tu. Endevina, endevinalla, endevina-la. Atenció! Soc un animal molt. Ell diu què és? Ha dit, soc un animal i després diu molt què? Com és? Un animal Un animal molt què, Bombo? bonica. Un animal molt bonica. Que digui qui sóc. Fins que digui qui sóc. Visc per als camps. Per lo campito yo vivo yo. M'agrada molt volar i menjar-me les flors. I a vegades em transformo. Una papallona. Surto a la primavera, qui sóc? La papallona. Qui vulgui pot picar de mans i pot cantar. 1, 2, 3. Endevina, endevinalla, endevina-la tu. Endevina, endevinalla, endevina-la tu. Soc un animal molt. Ràpid! Quan digui qui sóc. Visc a un lloc on vosaltres no podeu viure. Viu a un lloc on vosaltres no. Visc pel cel i volo per als núvols. In the sky, on the nubes. Quan de cop veig allà que hi ha una coseta, faig així, faig... M'ho han picadíssim. Soc el més ràpid, diuen que corro més ràpid que un Ferrari, 410 km/h. Qui sóc? Nom i cognoms, Falcó? Pelegrí. I si l'endevinem a la vida ho podem celebrar. Sí, quan ho celebrem fem 1, 2, 3. El Falcó. Jo sóc el Falcó. El Falcó. Jo sóc el Falcó Pelegrí. Qui vulgui pot cantar, picar de mans i pot moure el cap amb molt de flow. 1, 2, 3. Endevina, endevinalla, endevina-la tu. Endevina, endevinalla, endevina-la tu. Difícil, sóc un animal molt difícil, Molt què, Bombo, molt què? Bombo, molt què? Molt lent. A la selva. jo. M'agrada molt. Enfilar-me als arbres. Trepo tot el dia cap a dalt. També nedo per als rius. I tinc les ungles llargues com la Rosalia. Tra. Qui sóc? El Peresós. Jo sóc. El Peresós. Jo sóc el Peresós. Qui vulgui pot cantar, pot picar de mans, pot moure el cap i pot cridar una mica. 1, 2, 3. Endevina. No ho sento! Som un animal molt famós. The very famous. Diuen que sóc
Espera't. Segur que no estan bé. Diuen que sóc Si no, ja no hi seria. algo que no sóc. De fet, diuen que sóc de la monarquia. Però en veritat m'agrada molt saltar a prop dels vessants. Ja ho sé. Diuen que tinc la sang de color blau. Bé, les girafes. Van fer una cançó molt famosa que potser sabeu. Un tal Xesc Congoix. No sóc un príncep, qui sóc? El gripau, gripau blau. Jo sóc el gripau, el gripau, el gripau, el gripau, el gripau, el gripau, el gripau. Qui vulgui pot picar de mans, pot cantar, pot moure el cap, Pot cridar? i pot saltar. 1, 2, 3 i... Endavina, endavinalla, endavinalla, L'última, som un animal. L'última! Molt què, bombo? Bombo, molt què? Molt què? Màgic. Visc en un món de color rosa. M'agrada molt i molt i molt i molt el brilli, brilli i la purpurina. I cavalgo per sobre dels arquiris amb les meves amiguis. Qui sóc?